Bun sunt los edus. Ara coneissem los nombres bels, mas co si fa per los comparar? Ja comparar qu'es aquò. Comparar significa dire quin és lo nombre lo mai bel e quin és lo nombre lo mai pitjor. Calques cops, los dos nombres poden ésser egals. A cada cop, metem sio los signes egals ou sio la buca di lo bon sens per dire quin és lo plus bel e quin és lo plus pitjor. Rappello-te, la buca mange tot son lo plus gros. Hi ha dos exemples per saber comparar dos nombres. Un nombre pot ésser plus curt que l'autre, com 78, que té dos xifres, e 342, que 3 xifres. Com 342 és plus long que 78, alors 342 és plus gros que 78. És exactament parier amb des nombres plus bels, com 534.871 et 807.303. L'un a 6 xifres, l'autre n'a que 5. Le nombre le plus bel és donc le plus long, és a dire 534.871. Dins l'autre exemple, los dos nombres han lo mateix nombre de xifres. Per exemple, dins 378 hi ha 3 xifres e dins 342 hi ha també 3 xifres. Cal agachar cada xifre en començant a la debut del nombre. Dins 378 hi ha 3 centenes, dins 342 hi ha també 3 centenes. És parier. Agacham les desenes, dins l'un hi ha 7 desenes, dins l'autre n'hi ha que 4. Le plus bel és donc 378, perquè hi ha 7 desenes contra 4. És exactament parier amb des nombres plus bels. S'agacham dins 534.871 et dins 537.303 hi ha 6 xifres dins cada un. Agacham la debuta, 5 centenes de milliers et 5 centenes de milliers també per l'autre. És parier. Agacham la seguida. Remarcam que cal anar jusqu'à les unitats de mille per trobar une différència. Dins l'un hi ha 4 unitats de mille, dins l'autre n'hi ha 7. Le nombre le plus bel és donc 537.303 perquè hi ha 7 unitats de mille contra 4 unitats de mille. Après, és pas la peine de continuar de comparar. Metem donc la buca com aquò. Per acabar, te cal retenir dos mots. Le mot creixent, que ressemble a la creixença, ce que significa que l'on grandís, significa en matemàtica que els nombres són rengats del plus pitjor al plus bel. E te cal retenir també le mot descreixent, és el contrari, comença com descendre en francès et significa que els nombres són rengats del plus bel al plus pitjor. Baqui, pas complicat. És tot per avui.